La xarxa de negocis Cambra és la comunitat empresarial que t'ajudarà a impulsar el teu negoci. Es tracta d'un espai fet a mida per crear sinergies entre negocis, trobar col·laboradors i establir ponts amb altres empreses. La Cambra de Barcelona compta amb equips distribuïts pel territori de la demarcació en la que estan representats tots els actors empresarials necessaris per generar oferta i donar resposta a la demanda de mercat. La distribució per equips ens permet fer vincles més forts, tenint en compte el territori i l'afinitat dels membres. Aquests equips estan gestionats per un coordinador que promou les interrelacions del grup, analitzant el negoci generat entre els membres, dinamitzant l'entorn i donant suport als membres. L'èxit de la xarxa es basa en la seva activitat i se centra en 3 àmbits: trobades presencials setmanals amb el teu grup de treball, una aplicació pròpia per intercanviar negocis i poder contactar amb tots els membres de la xarxa i esdeveniments sectorials per crear sinergies entre tots els membres de la xarxa d'un mateix sector. Impulsa el teu negoci alhora que amplies la teva xarxa de contactes i crees noves oportunitats de negoci.